Hola a tots. Estem esperant a Malalt de Falles a veure si entra. Mira, ya está ahí. Hola, Hola Xavi, què tal, Juanfran? com estem? Molt bé, mira, així xerrant un poquet, ja tenia ganes jo de xerrar de falles, que no xerré suficient tots els dies, pues mira, un poquet més. De desahogar-te i de dir el que vulguis. Tenia moltes ganes de parlar amb tu perquè sóc un seguidor de sempre, eh? Mhm. Moltes I gràcies, bueno, home, sempre t'ha seguit. Perquè moltes al gràcies. final, gràcies a, bueno, gràcies a les teves informacions, pues, coneguem un poc més el que és el Montfaller, en especial els monuments, que és el que més toques tu. Sí. Mhm. I bueno, sempre t'ha seguit. Pues m'alegre, la veritat és que mola, perquè si ja que fas algo, pues que la gent te seguisca i li agrade, pues està guai. Això mola. Altra cosa que, bueno, a vegades se me'n vaig a por la pizza, però bueno, sóc aixina, si no, no tindria gràcia, si no seria malalt de falles. I de la Mayans també és una fiel seguidora teua, eh? En part és de les fans número uno, però vamos, en tavernes tinc ahí el club de fans oficial, entre ella i Aurora, mare meva, donen por a veure, donen por. Jo dic, avui tenia que anar en blusó faller, ja que no l'ha gastat en totes les falles, Ah, molt per bé. a poder recibir-te. Jo m'he tirat un poc més per zoo, més per ahí musiqueta i tal, però bueno, també, això mola, està bé. M'encanta, jo també tinc aquesta samarreta. Ja veus, la veritat és que està petant tot el puesto, mola molt. Bueno, comencem. A veure, a mi m'agradaria, conforme faig a tota la gent que sempre ve a parlar amb mi, això més que una entrevista, encara que el preguntaré coses, és més una conversació, no? Una xerrada. Però sempre m'agrada preguntar-lo primer. Els teus inicis, per què el vas decidir per voler crear un blog de falles i què és el que el va impulsar i tot això? Bueno, pues Malalt de Falles naix fa... Bueno, anem a remuntar-nos primer abans de Malalt de Falles, perquè hi ha vida abans de Malalt de Falles. A mi, des de xicotet, pues, sempre m'han agradat les falles. Meus pares me duien a veure les falles de València, evidentment, jo soc de València, i bueno, a mi me flipava això de veure aquestes falles tan grans. Jo recordé ara la falla de l'antiga del 91, que era un xino enorme, i aquello pues, que me va marcar. Jo era un crio, pues, tindria 7 anys, i veure aquello tan gran pues, és com, hòstia, jo vull saber més d'això, a mi me mola. I me molava fins a tal punt que duia ma mare a totes les puntes de València per veure les falles que, pues, les d'especial, les més grans, evidentment. Passa que ma mare al final se cansa de mi i jo començai a anar soles a veure falles i, bueno, pues això, la malaltia fallera pues, va créixer. I ja en 2006, sí, en 2006, ja dins quan estava estudiant la carrera d'enginyeria informàtica, en una aula d'usos lliures, pues, me va ocórrer crear un blog en valencià i que parlava sobre falles, cosa que fins al moment pues, no existia i sobretot que parlava d'algo diferent, no lo de sempre, perquè al final de les mateixes notícies de sempre hi havia gent que ho feia inclús millor que jo i dic, bueno, pues anem a pegar-li una volteta i així, pues 14 anys, ja veus tu, ja van 14 anys fins Ja, al ja, punt de que mare meva. ja m'he fet major, ja és un malalt de falles, ja un poc veterano, ja l'he eixit arrugues i tot. I és això, i, bueno, poquet a poquet, pues, pareix que a la gent li ha molat. El tema del valencià també és veritat que no hi havia res i pareix que és una senyal d'identitat. Jo sempre parlo en valencià i, bueno, a mi és normal entendre les falles en valencià i fins al dia d'avui. O sigui que ara està tancat, s'estem tirant de records i ara és quan te dones compte de tot el que ha passat. Mire fotos per exemple, ara estava mirant fotos del 2011 i dius, hòstia, pues ja n'has fet coses, n'has corregut terres, com diu Botifarra, i, bueno, pues això, mola molt. Mola veure que s'han vist moltes coses i que ara ja n'hi ha gent inclús que està però en una altra generació i que inclús també li mola el tema i ho segueix. O sigui, que està de putíssima mare. Que grande, que grande. Bueno, jo vull aprofitar també que, ja que has dit tu que el va impactar un monument enorme, que era un xino, no? Has dit que Sí, era? de Ramon Espinosa, Contes xinesos, en l'antiga de Campanar, en el 91, exacte.
Madre meva, és que tu tens l'enciclopèdia en el cap directament, eh? Un dia me petarà l'enciclopèdia, però sí, de moment tenim una enciclopèdia. I més quan eres menudet, quan eres petit, que encara t'impactarien més en aquest moment, perquè jo recorde, crec que som de la mateixa quinta, si no, jo soc del 84, jo crec que estarem per ahí. Som del mateix any. Jo puc parlar del meu poble i jo sempre he tingut en la ment una falla, a veure, quan ja començava a recordar. No sé, a lo millor José sí que ho sap, que sap per així, no sé de quin artista era, però me'n recordo que era un moro i un cristià gegant, estic parlant de les falles de tavernes, perquè clar, jo... Un moro i un cristià gegant de la falla Portal de Valldigna i sempre em va impactar. Per mi ha sigut el millor monument que he vist en tavernes, que si José mos pot dir quin és l'artista que ell també porta ahir una enciclopèdia, estaria superguai. I a partir d'ahir, bueno, jo he sigut faller de tota la vida. De quina falla eres? Jo em vaig iniciar en la falla Prado de tavernes i quan ja em vaig fer major, això que, bueno, era una falla familiar. Quan els meus pares ja no estaven tan involucrats i tot, i el meu germà tampoc, doncs ja me'n vaig anar a la falla Cambro, que és on tenia més amistats, que és on està Amparo Mayans, Aurora, tots. Caen, sí, en esta gentola. En esta gentola. I res, i a mi sempre m'ha agradat el que és el tema de monuments, m'agrada moltíssim. I res, i bueno, poder tindre a una persona com tu, que sempre s'està informant dels monuments, que fa com una espècie d'arxiu on poses tots els monuments, està superbé. Mola. M'encanta. La falla que dius, què seria? Dels anys 90, de finals dels 90 o de quin any seria això, més o menys? A veure, crec que són dels anys 90, José, per favor, dis-meu, era de la falla Portal de Valldigna, i recordo que podria ser de les primeres falles que ja es feien suro. Sí, és possible. Per aquesta època, segur, sí. La primera de Suro crec que és a València en els principis dels 90. Sí, pues seria normal. Inclús, per lo que dius lo del Moro i el Cristià, no m'estranya que fora una versió de la de Santa Eulàlia de Nacho Ordana, del 97. És possible, eh? Igual m'estic arriscant molt, però apunta tot això. Home, no té res que veure en les falles de València, però sí sempre s'ha presumit de tindre bons monuments. A més que estem rodejats en tavernes, estem rodejats de pobles amb molts artistes fallers. Tenim Cullera, que jo, Lluneta, jo soc fan de Lluneta, de José Lafarga. Després està, bueno, n'hi ha artistes fallers en Carcaixent, bueno, en tot el voltant, n'hi ha molt d'artistes per així. Lluny també, sí, o sigui que la veritat és que teniu molta gent per allí molt bona, molts artistes fallers molt bons. Pues sí, no ens podem queixar, no ens podem comparar amb València, però sempre podem presumir que normalment tenim prou bons monuments. I a més, en Cambro feu bones falles, vull dir, ara teniu a Juan Cortella i a tope, heu tingut a Mario Pérez, o sigui que almenys vos ho correu. A Bernardo Estela també l'hem tingut. O sigui que, collons, això mola, no sou una falla qualsevol, teniu ahí un potent arsenal d'artistes. I vam estar prou anys també treballant en José Lafarga, també. Sí, és veritat, sí. Que cada vegada que me veia, tenim a Lafarga, que es planta Lafarga, i dic, mare, que va. Sí, mira, estan dient que aquestes figures de Mauro Cristià, el que has dit tu, és la que es va plantar a Santa Eulàlia en el 97 en la Jordana. Però no sé si era el mateix en la falla Portal de Valldigna, perquè la falla Portal de Valldigna en aquella època, en els anys 90, eren de les millors falles. Sí, no. Mira, ja la Farga, ja ho han dit. Si la Mayans no diu lo de la Farga, explota, no podria... Ai, vale, mola. La veritat és que mola. Les falles del poble són les grans desconegudes. Moltes vegades, al final, és en València, però hi ha coses molt bones. A mi m'encantaria poder anar a Alzira a veure falles. Enguany és la primera vegada que he anat a veure l'exposició del Nino d'Alzira, cosa que no sé com he fet abans. I, collons, hi ha coses molt, però que molt interessants. En Gandia també, allí en tavernes, en Cullera, la d'artistes que tenen allí és espectacular. I jo què sé, també Borriana, en Benicarló, que he tingut ocasió de veure també coses per allà dalt, i mola moltíssim. Mola això de veure que no solament en València
se fan coses xules, sinó que en els pobles aposteu molt i a vegades més inclús que en la pròpia ciutat, perquè ara quan ha eixit el tema de Carcaixent i tal, veus els pressupostos que se manegen en Carcaixent i, collons, tela. No és poca cosa. Hi ha falles de 60-70.000 pavos i dius, collons, pues, això mola, que la gent estigui apostant per artistes fallers i no solament en la ciutat. Això està molt guai. La zona Safor la Ribera és molt faller, És molt, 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 molt faller. La veritat és que la Ribera tela, I sobretot en Alzira, en Cullera, Sueca també, un poc menys, però també, la veritat és que hi ha ahí 3 o 4 potències de falles que és espectacular. I veus les falles i no tenen res que envejar a algunes falles, home, igual d'especial no, a València, perquè això ja són paraules majors, però falles de primera A, primera B, hi ha algun... Jo sempre ho he dit, que més d'una falla d'Alzira podia guanyar un premi de primera A i tocar-li la cara a alguna especial tranquil·lament, no hi hauria... Arreu, No, hòstia, tela mai. Juan Sánchez Casas diu, bona vesprada als dos, d'on és Xesco? Jo soc de Tavernes de la Valldigna. Per tant, jo pràcticament tot el que parlaré de la meva part serà de Tavernes, que és el que més conec. Mola. I no sé si algú s'ha diguent més. Bueno, podeu preguntar. Ah, sí, que pregunte, clar, home. Poden anar preguntant i tot. Vale. Cullera mola molt, Taüt, Passeig i Raval. Clar, Nando és de... Cullerot, és cullerot. És cullerot. Pues és el que el dic. A mi sempre m'ha apassionat i res, i bueno, sempre he sigut faller i a mi un dels dies que més m'agrada falles és el dia que en Tavernes, en el cas de Tavernes, és el 10 de març, el dia de l'entrega de premis. A mi el que més m'apassiona és el matí d'aquest dia, que és quan passa el jurat. On va, què fa, si repetís falla, a veure què passa i fer les porres, sempre m'agrada molt aquest moment. El moment del jurat, aquest moment, mare meua, aquest moment dur que a vegades ho passen mal. Jo recordo l'any que vaig eixir de jurat, que vaig eixir en especial infantil a València i, buah, és complicat, Veus les cares dels fallers de tot un any d'il·lusió i dius, mare meua, tens una responsabilitat molt, molt gran, molt gran, molt gran. Juan Sánchez, no he tingut, no sé ara mateix, Pepe, qui pot ser. Igual sí que el conec de vista. Estem parlant que estem en una localitat de quasi 20.000 habitants, per tant, clar, ens coneixem tots, però sobretot de vista. Ja, és que al final saber conèixer tota la història de les falles de Tavernes, colló, és molt, no és poca cosa. Jo és que sí que conec com a fundadors d'una falla són els meus pares, que van fundar la falla Prado, que és la que t'ha dit al principi, que bueno, que em van contar, jo tenia en aquest moment 2 anys, o 1 any o 2 anys, em van contar que, bueno, que es van reunir des del carrer i per què no muntem una falla? Claro. I es van reunir tots i es va poder muntar una falla, que per cert va ser l'última falla que es va crear en Tavernes i es van consolidar en 6 en total. O sigui, no s'ha ampliat a més. És un poble molt faller, pareix que siguin poques falles, però són falles amb molt de faller. O sigui, no són... Que normalment estem parlant que la falla que menys fallers té seran unes 200 persones, que ja són. Això en els pobles és veritat que els censos de les comissions són més grans. És raro veure falles per menys de 100 fallers o 150. Així a València sí que trobes falles més xicotetes, però als pobles jo flipe. Escoltar falles de 300, 400 falles, que és la norma, és al·lucinant. És molt, i a més està molt bé, collons. Al final, això vol dir que hi ha molta gent implicada en la comissió. Hi ha que remarcar això, que n'hi ha molta gent. I Tavernes és la peça més grossa que té, són les falles, més que les pròpies peces del poble, i mos dona de menjar a molta gent. Clar. A molta gent. A molta en Tavernes. Es mou molt per les falles. I, bueno, referent a lo del tema de la gent que és fallera i tot això, a mi m'ha llamat molt l'atenció una vegada que vas coincidir, això que anem a fer ruta de falles en València, en la Jordana vas tropeçar en un faller de la Jordana i diuen que no pleguen ni a 100 fallers? No, la Jordana és més xicoteta de lo que se pensen, de lo que pensem en general. Crec que està, igual m'equivoqué, però l'última vegada que vaig parlar en un faller d'allí, una fallera concretament que tenien 80-90 fallers. Les comissions d'especial no són precisament les més grans, són comissions xicotetes que, evidentment, implica... Ser faller d'una comissió d'especial implica un esforç econòmic i en molts nivells molt gran. No és fàcil i no tot el món se ho pot permetre.
A més, són comissions que tenen una idiosincràsia molt particular. Apostem per la falla i el seu sentit de ser és la falla. Per tant, hi ha fallers que igual volen altres coses que allí no van a tindre. També és veritat que se té una imatge massa idealitzada de les comissions per dins, com si foren puestos inaccessibles. I jo que he entrat pràcticament en tots els casals, pots entrar, xerrar amb la gent, apuntar-te, no hi ha problema. Són comissions igual que les altres, en certes particularitats, perquè al final organitzar una comissió que un pressupost tan gran per a plantar una falla necessita una organització més estructurada, per dir-ho així. Però són comissions tan normals com qualsevol altra. Vull dir, pots entrar en Pilar, que jo entre prou, i són gent normal, en Convento, a pesar que n'hi ha... Són gent normal i corrent, que els agrada molt la falla, que fan una aposta molt forta per la falla, vull dir, això hi ha que reconèixer-lo, i que, bueno, mereixen tota l'admiració meva i de molta gent, perquè al final això que ens agrada de la plantar ens agrada gràcies a que hi ha una comissió que fa un esforç durant tot l'any per a que se puga dur això al carrer. I hi ha que reconèixer-lo, que sense això, sense els fallers que aposten per això, no seria possible voler ni Maldonado, ni la Jordana, ni res. I això són gràcies als comissionats i les comissionades de les falles d'especial. Dóna fe perquè jo, abans de conèixer la Jordana, és que ara contaré un poc d'això, perquè des de fora de València a vegades tenim una sensació, perquè jo visc en un poble que les falles de tavernes són molt obertes. Tenim una sensació que les de València, i sobretot les d'especial, són molt seus, són molt tancades. Jo puc parlar del cas de la Jordana. Per què? Perquè jo, l'any que la Farga va plantar, crec que va ser l'últim any que va plantar allí, que va ser el Beso, en la Jordana, bueno, vaig fer jo una foto, bueno, jo soc fotògraf, vaig fer una foto a la falla perquè m'encantava, i encara que va tindre un percance, me'n recordo la llaçà que tenia dalt, me'n recordo d'això. Una planta complicadeta, sí. I, bueno, com a detall la vaig enviar a la Jordana per el grup, per el Facebook. Entonces em van contactar, dic, ay, pues muchas gracias, no sé qué, bueno, que sepas que estás aquí, bueno, que si quieres algún día pasarte te invitamos lo que sea, y oye, si algún día quieres hacerte fallero, em van convidar a hacerme fallero, tu, a la falla, i dic, escolta, és molt oberta, que no s'han tancat, per almenys en la Jordana, Sí, no, també és cert que la imatge que se té en general, ja no solament de les falles d'especial, sinó de la resta de comissions, és que són tancades i és fals, és una imatge falsa. I, bueno, entre tots intentem transmetre que pots entrar a un casal, pots fer-te faller i pots participar de moltes coses. El clar exemple és amb qui parles. Jo no he sigut faller i he entrat en tots els casals, m'han obert les portes, no han posat cap problema i al contrari, te donen la benvinguda, te fiquen les coses fàcils i pots participar. Al final són entitats que el que volen és que participes de la seva activitat i, bueno, pues, per què no créixer? Al final, si ells tanquen les portes, s'estan fent la mà a si mateixa, d'obrir les portes i participes de tot, clar que sí. Ja que ja va ser aquesta idea de que les comissions de València, o en general de qualsevol lloc, són entitats tancades. Això pot ser fa 30-40 anys, podria ser, però a dia d'avui no és molt real, no és una imatge molt real. Vale, Fernando es pregunta, quina és la vostra falla favorita de València? Primer hauríem de ser tu, que tu saps més. La teva més preferida de lo que has vist hasta ara. De lo que he vist hasta ara, desde que tinc sentit o d'este any? No, la falla que més m'agrada sempre, i crec que és prou evident, a més ahir m'ho preguntaven i també ho vas dir, és la falla que va plantar Hortífus i Villanueva en Blanqueries en 1994, la falla dels Llits. No vaig a buscar-la. Sí, el Llits, que era una crítica, a més, és que és una crítica que se va fer fa 25 anys, 26 concretament, i que avui en dia podria passar per una falla actual en la situació que tenim, que era una crítica a la sanitat pública i a l'estat en el qual estava la sanitat pública. D'una manera molt fàcil, d'un humor molt fàcil en el xoc de la paraula castellana cames, feia tota una sèrie de gags, del tipus de dibuixant, i molava molt. I a dia d'avui, tu imagina, 25 anys o 26 anys, encara la recorde i hi ha molta gent que la té com una de les millors falles que s'han plantat en València. Això és una, podríem dir molt... Quina falla és i quin any has dit? El 94, no? És que vull buscar-ho. Sí, busca-ho. Blanqueries, 1994.
Si entres en Cendra, en el reportatge de 1994, ahí té les fotos, ja veuràs com te mola. És una falla que està molt, molt xula. I també, pues, bueno, de Hortífus, i també quan planten Rajadell en Convento, la de Clon, en Manolo Martín, Mutacions, l'última que planten la Torre Sant, la de Tirant de Banc, que eixa més o menys vaig estar implicat per ahí dins. Totes les que ha fet Hortífus o que ha dissenyat Hortífus són falles molt divertides, molt crítiques i molt satíriques, que al final són el que són les falles. Falles que connecten molt ràpid en el públic. Això és el més important. Ahí és on volia jo entrar. A veure, falla, Blanqueries... Ai, no, però això no és. Ai, no ho sé. Si ho fiques en tantes. Un article de Distrito Fallas i ahí veuràs un vídeo. O en YouTube. Si fiques Blanqueries 1994 t'eixirà un vídeo, segur. Vale. Pues yo de lo que yo sé de Valencia, para mí, la mejor falla que he visto en la vida en Valencia, para mí, Sí. Vull dir, opinions n'hi ha mil. Sí, va ser la que va plantar Lluneta, bueno, José Lafarga, en el Pilar, que era del Fantasma de l'Òpera. En el 2009. Una nit a l'òpera. No ho sé, Sí, però em vaig tornar loco. El 2009, que vaig estar tota la nit de la planta allí dins. I el ninot indultat que tenien era brutal. Sí, el de la flauta màgica, una passada. Molt divertit, molt fallero. Ixe humor fallero picant, que mola molt. Ixe ninot encara cada any el fiquen en l'exposició de ninots que fan en el centre comercial Saler. Se pot veure. Malauradament no està en l'estat més correcte que tindria que estar, però se pot veure i se pot disfrutar d'aquest ninot. Encara per aquí, si algun any podeu anar, sempre el solen exposar. I si no, fotos en internet ne teniu a cabassos d'aquest ninot. És un ninot molt recordat. Després també, encara que potser en una categoria més baixa o en la mateixa, però no tan gran falla, a mi em va llamar l'atenció, no sé, és que sempre em mareja un poc el tema de la part de Russafa. No sé si era Admirante Cadarso, però que un any era el dios Baco. Sí, del de Algarra. O sea, tenía un modelat, tío, que eso era horrible. Sí. És que m'encanta. I aquest mateix any crec que la falla del costat, que crec que era de secció primera, Gozalvo, maestro Gozalvo. que era com una d'època, no? Que estaven tirats i estava Dràcula darrere, no? En un trono. Sí, no, de Algarra també, el mateix artista. Brutal. O sea... Treball. Són d'aquestes falles que se queden en la memòria. Són treballs xulos i que moltes vegades tenim la idea de que sempre especial és la secció tan gran i tan espectacular, però vas a primera, a falles més xicotetes i hi ha coses molt xules. Vull dir, a mi sempre m'ha agradat anar, per exemple, pel Carme, pel barri del centre de València, perquè trobes xolletes que no hacen probablement 3 metres d'alt, que no és necessari que siguin molt grans i que les disfrutes inclús més que les grans falles d'especial. El que mola de les falles, i en concret en València, és que en 380 comissions que n'hi ha 760 falles, tan grans com infantils, que pots trobar xolles en cada racó de València. No és necessari anar al cercle del Pilar, Convento, Jordana i poc més, no, al contrari. O sigui, te pots anar a Creu Coberta a veure ara ja no General Barroso, ara Jerónima Gajés, o qualsevol falla xicoteta, o en Sant Marcelí, també el barri de Sant Marcelí, i planten falles xulíssimes sense estar en especial. L'únic que tenim aquesta idea, que és normal, evidentment, turística o d'imatge, que sempre ens venen les falles especials, però hi ha falles en barris, en Campanar, falles experimentals, com Castellpaví, Jesús, en el barri de Jesús. Vull dir, és que n'hi ha tantes que tenim que fer solament un directe per a contar totes les falles o totes les coses xules que n'hi ha. O sigui, que és el que mola de les falles, que són una festa total, que arriba a cada racó de la ciutat. Tu creus, bueno, també vull remarcar, quan t'ha dit aquesta falla d'aquesta xica sentada, crec que era Dràcula el que estava per darrere, crec que ella va començar a fer-se tendència a aquest tipus de pintar. Bueno, no, és que jo no entenc. Esa pintura que fa com si fora el reflexe d'una llum, perquè me recorda que tenia com un candelabro i a pinzellar feia com l'efecte que estava donant-li la llum. Sí.
Això, A mi m'ha... la primera vegada que ho vaig veure, evidentment no és la primera vegada que s'ha fet, segur, però la primera vegada que jo vaig veure va ser en exposició, en la falla de la Torre Ixam dissenyada per Ramon Pla, que crec que va ser el primer disseny per a... Bueno, o el segon per a la Torre Ixam, que era una falla que es deia Antònims Anònims. I era un sol, una figura, una representació del sol i la lluna, i el sol, la llum la reflectia contra la lluna. I és un efecte molt xulo. Avui en dia s'està veient molt, i és el que tu dius, és un efecte que s'està aprofitant molt. I una de les falles era la de Maestro Gonzalo. En pintura s'estan fent virgueries autènticament xules. I la veritat és que mola, perquè al final una falla pot ser espectacular, però la pintura és l'element clau que diu si serà una falla bona o no serà, perquè al final és la que li dona la vida. Quan entres a un taller i entres en suro és com que està tot apagat, i quan entres en gener o en desembre i veus les falles ja en color, hòstia, peguen un canvi molt gran. Vale, i ara, pues mira, anem a entrar un poquet en debat, perquè m'apeteix debatir i discutir i de tot. Vinga, debatim. Tu eres més de falla clàssica o falla innovadora? Ho poso entre comilles perquè jo em pense, per mi, base al meu criteri, per mi falla és per mi falla és sàtira. Sí. Siga un palo que siga un super mega monument. Bueno, ahí, com sempre, hi ha opinions per tots els gustos, com tot, com en el futbol. Tots tenim un entrenador dins i en València tots tenim un xurà de falla. A mi m'agrada tot, sincerament. A mi m'agrada molt falles que puguen ser de convencionals, que m'agrada més que dir-li clàssic, a mi m'agrada dir-li convencional, i falles innovadores, perquè hi ha falles convencionals que tenen molta crítica i altres que no tenen res, vull dir que són simplement coses estètiques molt xules, però que de contingut, de format ni un gra, que diríem. I hi ha falles innovadores que en molt poquet, en molt poquet, te diuen més que grans falles poder ser de primera, d'especial o de categories grans. En la qual, més que falla innovadora o falla convencional, és falla, vull dir, una falla que te diga algo, per a mi és més important que simplement ficar-li etiquetes. Després, cadascú li agradarà més, t'agradarà menys una falla com la de Mossèn Soler i Corona en el 2008, en la Falca Roja famosa. Però probablement aquesta falla, que no és tan fàcil, evidentment, hi ha que pegar-li una volteta, però probablement tenia més missatge que moltes falles que s'han plantat en aquest mateix any. El que a mi, personalment, i ja dic, és la meva opinió, me convenç és que la falla me diga alguna cosa. Que jo vaig a veure la falla i me diga, hòstia, pues me ha tocat, me ha dit alguna cosa, me ha pegat un missatge. Jo recordo, per exemple, en Benicalap, una falla que era molt senzilleta, en especial de Miguel Santaeulàlia, Rebel·lió en la Granja, que era una falla que era una crítica animalista molt forta, però era tan graciosa i tan simpàtica que tenia, per exemple, en un canòdrom, en lloc d'anar els gossos darrere d'un conill, anaven els homes. O els animals, no sé, coses, missatges molt senzilles, però que tenien una crítica molt forta i molava molt. I després, per exemple, este any en Castellfabib han plantat una plataforma petrolífera, una cosa innovadora, segons les veus, i tenia també un missatge com que de València o de la ciutat no se podia treure res perquè ja estava tot explotat. Bueno, maneres diferents de plantejar crítica, però que al final, quan se cremen, que al final el que importa, quan se crema, té sentit. Estem cremant algo roïn per a que l'any que ve se renove tot i la gent vagi evolucionant. Innovadora convencional, no m'importa. Que diga algo, ahí sí. Entre una falla que me diga i una que no me diga, me quede la que me digui sempre. Al final, mentre hi hagi sàtira, tot es falla. Ahí estem. Ese és el missatge important. Ja està. Ja està, perquè a vegades diuen, no, és que pareix una foguera, és que pareix no sé què. Dic, s'ha plantat... Però ja el debat falla, foguera i tal, ja me supera. Això és horrible, o sigui, al final tot es falla. I ja està. Pues sí. I bueno, també tenia curiositat perquè jo a vegades quan em pregunten i com va néixer això de les falles, jo sempre tinc en el meu cabet una coseta però que potser tu em podries rectificar, però jo pense que les falles, Sí. És que no vull cagar-lo perquè a vegades... Home, no. Jo pense que les falles van ser creades perquè resulta que en cada canvi d'estació, arreu del món,
Sí. Es fa una foguera, es crema algo, Sí. com a canvi, no? Per a canvi d'estacions. Arreu del món es fa. Sí. Nosaltres, per exemple, el que tenim és que ho fem en el canvi a la primavera i en el canvi a l'estiu, si no m'enganye. Exacte, en el Sant Joan. Les fogueres Sant Joan i, clar, ahí aprofitaven, crec que la gent, o sigui, quan tenia que canviar els mobles o el que sigui, passava al carromato, crec jo, agarrava els mobles i els trastos vells, es posaven a la plaça i es cremaven. I sempre aprofitaven una fetxa com eixes per a fer la crema. Sí. Jo pensé... Sí, dime. No, continua. Sí, va perfecte. Jo ho amolle i a lo millor la caguen algun no hi ha problema. moment. I jo pense que la falla va néixer, crec jo, en algun il·luminat que m'agradaria saber qui és, que tindria que formar part de la història, que va dir, ai, i si a eixa caire li posem un cap o li fem una cama, no serà més graciós. No sé si va començar antes en fer-se el ninot o en fer la crítica, perquè crec que també aprofitava la gent que no volia dir-li cara a cara un deia a un altre les coses, aprofitava per burlar-se d'ell, a lo millor en text en el monument. Jo no sé si això era així o alguna cosa així. Sí. I després van començar a fer... Dime. És el que tu dius, vull dir. Sí que és cert, tampoc he llegit molt, ni sóc un expert al 100%, però el que se llig per ahí en els llibres venen a dir el que has dit tu, que tot al final això radica en el marc de les festes del canvi de cicle, del solstici de primavera i del solstici d'estiu en el cas de Sant Joan. I pues, pareix això, que s'arreplegaven la tradició de cremar coses i hi havia algun moment en el qual algú va decidir que en lloc de ficar trastos al carrer pues, que anava a fer un ninot. Un ninot que podia ser un ninot de mitja quaresma, que és el que se feia en alguns pobles, o altres manifestacions. Molta a lo gran, vull dir, ja que he llegit. Jo recomano dos llibres que són Història de les falles, que es va publicar el Levante Mercantil Valenciano farà molts anys, per fascicles, que és un llibre que és difícil d'aconseguir, però que en general els llibres les fires de llibre antic encara se sol veure, i també un que m'estic llegint ara, que també està molt bé, que és Falles infantiles, juego y tradición, de Joan Castelló, Manolo Sanchís i Hernán Mir, que és un llibre que ve a explicar com els xiquets feien exactament el que tu has comentat, el arreplegar 4 trastos, inclús portar trastos, com ho diuen alguna vegada, i se juntaven per fer algo que era una falla, que en principi simplement era juntar trastos, però ells se muntaven la seva paraeta i transmetien pues, algo, una crítica, el que siga, i a poc això d'alguna manera s'ha anat professionalitzant o perfeccionant i són les falles que tenim avui, però al final tot l'origen d'això, pràcticament ningú té dubte de que ve en la tradició o en la costum humana del canvi d'estació o el solstici, en el qual hi havia fogueres. I aquest foc de canvi d'estació és el que se basa no solament en la nostra festa, sinó en moltes altres festes. En Noruega hi ha festes d'esto, en Itàlia en el Carnaval, vull dir, sí que és cert que nosaltres tenim una festa que té unes característiques molt nostres o molt singulars, però que tenen un nexe comú que al final és la cultura del foc. El foc com a element central de les festes o motiu del ser de l'humà. Al final, quan el foc se descobreix és un canvi radical. I ja no entenem la nostra vida sense el foc en moltes coses, des d'una ximenella hasta una falla a una foguera. És que el foc és una cosa que tenim ahí, que ens ix el foc ahí, el tenim en seguida. Volem cremar les coses. És molt mediterrani. He de dir dues coses. Una, jo recordo, bueno, jo vaig molt a Madrid a treballar, val? I en un dels viatges a Madrid, perquè jo gasto BlaBlaCar i porta gent, vaig poder tropeçar en un, es diu Burning Man, no ho sé, però que és com un artista faller que treballa fora d'Espanya, però que també fa com una espècie de monuments també per a cremar, que a vegades és o en l'entrada a la tardor o entrada a l'estiu, i és també com un artista faller però diferent. Això és un festival que hi ha a Nevada, als Estats Units, que se fa des de fa un munt d'anys, i que fan a final d'agost, principi de setembre, fan una espècie de festival d'art enmig del desert, cosa que és molt curiosa, i allí fan també una espècie de falla, per dir-ho així, simplificant molt, que es diuen el Burning Man i fan coses i la cremen també.
De fet, si busqueu en internet, o, bueno, no sé si encara estarà, igual sí, o en Apunt, està el documental I'm Burning, que relata l'experiència d'uns artistes valencians, de Miguel Arraiz i David Moreno, com construïssin una falla per a dur-la al desert i per a cremar-la allí. No la van poder cremar per qüestions legals, però se veu tot el procés, explica molt bé el que és el Burning Man i com aquesta cultura del foc, que és el que comentava abans, que també està present en altres parts del món. I allí ho tenen molt present. Inclús no coneixien les falles, a través d'ells i a través d'alguns contactes se van conèixer les falles i varen flipar de que el que ells feien enmig del desert, nosaltres el feien ficat en una ciutat, enmig d'una ciutat, cosa que és una flipada. I de fet varen vindre així a València. Jo tinc algunes fotos. L'any que planta Manolo García l'homenatge a l'artista fallit, és la figura de l'artesà, i si any venen així, estan així i descobreixen les falles i flipen moltíssim de veure que el que ells feien enmig del desert, nosaltres ho fem enmig de la ciutat i li botem foc i pareix com si la ciutat se cremara. Però és això. És molt curiós veure això. Ja veus. I l'altre que volia dir, perquè jo recomano a tot el món, que pareix que València la coneguem molt, però a vegades no la coneguem tant, i jo recomano que pareixerà una locura, siguem valencians, però jo recomano que feu també els free tours que fan en València, que són meravellosos, els guies que ens porten, que coneixereu moltes coses interessants, i entre elles una cosa que volia comentar-te, que era, a mi un dels guies em va dir que a Cinc Falles van néixer més o menys en burla ja, perquè la falla és una burla, una sàtira, un tot. I era per clavar-se en els veïns. O sigui, a lo millor posar un ninot imitant que era el veí del costat i que com no sabia, i a lo millor ho feia un anònim i que volia dir-li una cosa a aquest veí i que no sabia què dir ho muntava en falla per riure's d'ell, i era com si diguérem un entreteniment d'humor al carrer, no? Podríem dir. Sí, bàsicament. Inclús hi havia gent que s'ho prenia, que la crítica era tan forta o que se veia de situacions del barri, pues, de que el forner li ha ficat les banyes en la carnissera o coses d'estes, que escenes molt de barri, perquè al final la falla naix com a crítica de barri, encara que ara ja està un poc desapareguda, i hi havia gent que se ho agafava molt mala hòstia, vull dir, inclús hi ha documents que trencaven la falla o que denunciaven a la gent que havia fet això, perquè realment la falla feia la seva funció, que era criticar, i criticava el més pròxim que tenia. Ara se fiquen 4 polítics de l'Estat a nivell nacional i iau. Però abans no, abans estava molt pegat al barri i, hòstia, això picava. De fet, hi ha algunes comissions, algunes comissions i alguns artistes que encara planten falles de crítica de barri, com pugui ser la plaça de l'Àngel en València, i són comissions que fan crítica de barri i que tenen la bandera de fer la crítica dels problemes que hi ha en el barri cada any. I mola molt, perquè dius, hòstia, a través d'elles descobreixes la realitat de cada barri, no simplement que te conten el Trump, l'Aznar o el polític de tot, sinó que estan pegades al barri. I això és important per lo que comentàvem abans, perquè després la gent del barri s'implique i puga baixar al casal i se puga apuntar, perquè se veu connecta d'alguna manera en la comissió. Perquè si parles d'algo que no li toca, doncs és com, bueno, això me puc apuntar a la teua o me puc apuntar a la del veí. Però si tu me parles dels meus problemes, com que tindré un vincle més proper a tu. Ja vos dic, si podeu veure la falla Plaça de l'Àngel en València tots els anys, descobrireu la història del barri del Carme seguríssim. Este vídeo, per cert, tinc que dir que això permaneixerà 24 hores com un history d'Instagram, però no ho passaré a YouTube per a que es quede permanent sempre. És molt bo això saber-ho, perquè jo després seguiré escoltant tot el que has dit i quan es puguen celebrar les falles vaig a seguir el que m'estàs dient, perquè tinc ara superinterès. I també volia comentar que les falles també han aprofitat també els artistes fallers. Jo no sé a quin punt s'involucren els artistes fallers en els fallers per a poder fer la crítica. No sé a quin punt funciona això, però bueno, aprofiten també per a reivindicar també coses. Aprofiten la falla per reivindicar els seus drets i per a, bueno, com una manifestació també. És que al final la falla s'aprofita per tot això. Clar. Sí, ara més s'està agafant una línia de treball que és molt de reivindicar drets, com tu dius, els drets de la dona, els drets dels xiquets,
causes de malalties pues, que no són tan conegudes. Són plataformes socials. Un artista que, no sé si el primer, però dels primers que ha apostat per aquesta línia és Raúl Martínez Ruiz, Chucky, si el busqueu en Facebook Estudio Chucky, que és un artista que pues, s'ha implicat molt en aquests moviments socials, en donar-li un sentit a la falla, un projecte. Mira, precisament ara s'ha connectat, està ahí, Estudio Chucky, i me diu que m'ha afeitat molt bé. Moltes gràcies, Chucky. Ha escoltat que estàvem parlant d'ell i s'ha connectat. No, doncs ell precisament és un exemple d'artista que ha sabut, diguem, redireccionar la seva obra cap a moviments socials i ha fet coses molt xules. Per exemple, les falles que ha plantat en Ferroviària, en Bailén Xàtiva, en València, al costat de l'Estació del Nord, és una falla molt fàcil de veure, fins fa uns anys, va plantar una falla reivindicant la figura de la malaltia de l'Alzheimer, dels malalts de l'Alzheimer. Ficava una iaia major o coses de malalties mentals. I s'implicava i feia un projecte global en la comissió. No solament se limitava a plantar la falla, sinó que parlava en ONGs, se manejaven per a fer recaptació de fons, editaven exposicions fotogràfiques i ahí se veu que la falla té un caràcter social, és a dir, no solament se limita a ser una festa, que també ho és, i ojo, que està molt bé ser una festa i passar-ho bé, ningú diu que no, però que també serveix per a ser una plataforma o un altaveu de problemes socials. I és una altra manera de fer falla també, no solament la crítica de barri, no solament la falla espectacular, la falla artística, sinó una falla que s'implique en malalties, en donar a conèixer problemes, i jo penso que és una bona línia. Ara, si enguany heu anat a l'exposició de Ninot de València, heu vist que hi havia ja una línia molt clara de ninots aixina, i mola, està bé, per què no? Al final la falla d'avui en dia no és la mateixa de fa 100 anys i ha anat evolucionant. La falla a un ritme o a un altre, però evoluciona també al costat de la societat. Si la societat demanda aquest tipus de falla, està de puta mare que els artistes s'impliquen en fer-la. Sempre en la societat sempre n'hi ha novetats i això és el bo també. Això enriqueix els artistes fallers per crear. Claro que sí. Sempre. Sempre. Val, jo vaig a dir-te una cosa perquè ara vull que entraria en un tema més delicat, prou delicat. Vinga. Jo no sé el temps que tens, però jo si estaria en tu, jo no tinc límit, també t'ho dic. Si podríem estar a les 5 de l'esperar. Crec que este matí no toca anar a fer-te en una casalleta ahí baix, al bar? Tinc mistela, mistela en casa, això sí. Sempre una botelleta de mistela sempre ajuda a passar el confinament. Mira, José Colero diu, vos recomano enguany la falla cronista Vicent Verguer de Torrent, de Chucky. La crítica és brutal i els versos més. Hi ha que dir que José Colero ha participat molt. Que de qui seran els versos quan ho diu ell? No sé de qui seran els versos. Bueno, ja, però José Colero ha participat molt en falles, en el que és els versos i tot. Molt bé. Al final les falles abarca molta gent, no només el monument, òbviament la falla és sàtira, és crítica i es té que escriure. I en valencià, per supost. Sí. Bueno, és que voldria entrar en un tema, jo sé que l'Instagram quan passi una hora es talla i tindrem que tornar a reiniciar. Sí. Però reiniciarem el directe, ¿vale? Bueno. Perquè anem a començar a parlar del tema actual. Vinga. Però abans que això, perquè és que jo em vaig posar molt mal. I només per veure't. Molt mal en aquests moments. De l'aplaçament va ser un dia que tu te'n recordaràs que, vamos. Però jo vull passar a un poc antes d'això. Que encara vivim en un món que sabien que el coronavirus a lo millor estava en Xina però que no plegaria ni res, ¿vale? Vale. Tu vas a escriure, i una cosa, tu contesta el que et dóna la gana. Tu eres lliure de parlar i dir el que et dóna la gana, ¿vale? A aquestes altures no te preocupes. Poc antes vas fer com una carta de despedida que ja no tornaves a fer malalt de falles. Exactament, això és, sí. I així va ser. Ho mantens així o vas a intentar aguantar un poc a que passi tot això per a que les falles... Vull dir, quin va ser l'impuls de voler despedir-te quan tu eres una persona que sempre t'ha agradat això i de repente abandonar no ho entenc? No ho vaig entendre. Molt senzill, és molt senzill. A mi me continuen agradant les falles i me continuaran agradant. Això ja t'ho dic, que pots estar segur que les falles no me van a deixar d'agradar.
Bueno, crec que no, igual d'ací uns anys, però crec que no. No tot apunta a que no. Però sí que és cert que pues, al final, com t'he dit, ja són 14 anys, són molts anys, i en certa manera havia perdut certa motivació de dur endavant pues, publicar notícies i me feia molt repetitiu. Me feia com que tot era molt, quasi com un procés administratiu, pura burocràcia al publicar esbossos, no sé, se me feia un poc repetitiu i avorrit. I bueno, crec que a vegades és bo dir, pues mira, pare, deixa passar un temps o inclús ho tanque definitivament i me dedica a altres coses que tinc en el cap per a fer en falles. I sí, ho mantinc. Evidentment, aquesta situació ha modificat, ha trastocat un poc els plans, però no crec que tarde molt, en el qual ja faré una parada i ja el que sí faré probablement és que si hi ha falles, ja veurem si hi ha falles, siga en juliol, siga en octubre o siga quan siga, ho reprendré per a tancar, diguem, el malalt de falles en la crema que quedaria i no d'esta manera un poc en fals. Vale, però vull dir, pot ser que el motiu eixe de deixar-ho també és perquè potser... Bueno, crec que el que estàs fent és de manera gratuïta, que ho fas voluntàriament perquè t'agrada i vols publicar-ho. Així és, Val. sí. Pot ser que potser al tindre tanta gent seguint i tot això era com una obligació ja fer-ho? Sí, sí, d'alguna manera... Hasta aquí. Sí, d'alguna manera s'havia convertit en algun moment en alguna obligació. I quan se converteix en una obligació, en una devoció, també ho dic en l'article, ja no és la mateixa gràcia que quan va començar. No, en el moment que se converteix en això, t'has de plantejar alguna cosa i diré, hasta sí. I sí que és cert que no és que una cosa em vaig a plantejar ara, perquè ja duc uns anys, sobretot farà 2 o 3 anys, que ja me va sentir un poc com que, no era el mateix que al principi. He tardat molt, l'he pegat moltes voltes, m'ha costat molt decidir-ho, però penso que és el millor. I tampoc és cap drama, vull dir, no vull que siga ni un drama ni cap problema, sinó una cosa natural. Hi haurà gent que seguirà, hi ha gent que ho fa molt bé, podeu seguir Sendra, Distrito, Planet, hi ha mil coses, i vindrà gent nova i de puta mare, que continuen i que facin coses igual o inclús millors, no hi ha problema. Com vaig dir al final de l'article, i és una cosa que tinc gravada ahir a foc, qui es pensa que és imprescindible en això de les falles o en general en qualsevol cosa està molt equivocat. I malalt de falles, a pesar de lo que ha fet i tota la pesca, tampoc és imprescindible i les falles continuaran. No, però bueno... Però a mi m'agrada molt perquè ho documentes superbé. Jo moltes vegades he volgut ser tu. No, però espera, però no per fer blogs. Ojo, perquè jo no sé escriure. Jo era per estar en la meva càmera, a peu del carrer, i a documentar tot el que passa. Que per cert, ho vas fer. No sé si has vist alguna... Bueno, t'he enviat alguna foto. Alguna foto teua, sí. Per cert, he vist una foto molt xula, que ho dius, de gent pujada a la falla municipal. Ixa foto està molt guai, Ixa foto mola molt. Sí, crec que esos són els que portaven lo de la falla, crec jo. Crec que se saben com a despedint. Perquè pensa que jo això ho vaig fer... Aquestes fotos les vas fer, crec que 2 dies després de quan es va plaçar les falles, que va ser just el dia que va comparèixer la fallera major, que ja es va animar a comparèixer davant de tots. Crec que va ser aquest dia. I, bueno, jo m'ho vaig passar, jo necessitava documentar-ho. Perquè això és arxiu històric i necessitava fer-ho. Vaig anar a València per última vegada i vaig fer això. Però... Cadascú que tenia una càmera de fotos pensava igual que tu, que hi havia que documentar-ho d'alguna manera. Hi havia que tindre-ho. Claro, i jo sols dir-te que a mi no m'agradaria que abandonares. Bueno. Però sí, de veres. Però perquè és que a mi m'encanta seguir-te. I és més, transmetixes molt. Però, sobretot, a veure, si tu ho tenies ja com una obligació, no t'obligues tant. Transmitís el que el dóna la gana quan te'l dóna la gana i s'ha acabat, però tampoc abandonar del tot. Bueno, no tu fes el que el dóna la gana, però que el que m'agradaria que feres. Saps el que vull dir? No t'ho agarres com una obligació. Mira, i ja que com estem així, la idea te la dic. La idea en principi serà parar en Facebook, parar en Twitter, però el que me motiva a dia d'avui és publicar fotos en Instagram. I probablement seguiré ahí, no en una freqüència tan gran, sinó de tant en tant alguna foto i tal, i ahí sí que seguiré. Però en plan, alguna foto que m'agrade de tant en tant, perquè avui en dia és el que me motiva, publicar imatges i coses curioses que he anat acumulant durant molts anys. Això sí, vull dir, això sí que seguiré.
Però el que és l'obligació, perquè al final quasi era una obligació de publicar notícies o de ficar en Twitter i en Facebook, en el blog, això ja ho pare. Més que res perquè al final requereix un esforç personal molt gran, que això la gent no ho veu, que al final, encara que siga una afició, estàs molt enganxat i perds moltes hores encara que t'agrada, i a nivell personal, a nivell familiar, doncs al final també, vull és que no vas a dir, també hi ha altres coses en la vida que no siguin les falles. I estic en un moment en el qual, doncs, igual, el cos me demana altres coses més que les falles a nivell d'estar ahí al peu del canó. I ja t'he dit, insistisc en la idea perquè és que és el que pense. No va passar res. Qui vulgui seguir les falles, n'hi ha 1000 plataformes, 1000 maneres d'entendre-les i la vida seguirà. I malalt de falles com a malalt de falles probablement pare, però Xavi Serra no va parar, això ja t'ho dic jo. Jo no puc parar, això me crema. Jo no vaig a deixar de visitar tallers, de fer fotos i això seguirà. I qui si me vulgui pagar qualsevol cosa, me tindrà. No, això no és cap problema. Pues no ho digues molt tard perquè jo algun dia voldria anar amb tu, acompanyar-te a tallers, m'encantaria. És que m'agrada. I veure com treballen, perquè jo sempre m'agrada fer de jurat de falles, i alguna vegada ho ha fet per junta local, però és que tinc la necessitat de saber més per a poder ser de jurat de falles. I què millor que anar a peu d'un taller. Sí, és on realment aprens i veus com se fa una falla. Això és indiscutible, sí. O quan vulguis, quan t'avellica, això, parlem i anem a qualsevol taller, no hi ha problema. Vale, doncs bueno, comencem a punt d'acabar aquest moment perquè ara anem a començar a parlar del coronavirus. Anem a tallar, però abans, al mateix temps, l'últim que vull preguntar-te d'aquest tema, al mateix temps que has abandonat... Bueno, jo recordo que l'última vegada que el vas veure va ser en el Premi de Lletres Falleres. Sí. En els Premis Lletres Falleres. Sí. Sí, fa un any, ara, pràcticament. El 25 d'abril que caia divendres, va ser un divendres allà en Tavernes, en el teu poble. També has volgut abandonar Lletres Falleres? Sí, al final me passava un poc el mateix, vull dir, necessitava parar i vaig acumular massa coses i necessitava parar. I com heu vist, hi ha un equip espectacular darrere de Lletres Falleres i és un projecte molt il·lusionant que va començar farà uns 8-9 anys farà, i bueno, vaig tindre l'oportunitat que me van oferir l'entrada ahí dins. Jo soy Lluís Marín, me'n recordaré tota la vida. I bueno, he disfrutat molt, ha sigut una cosa molt xula. He descobert la realitat més encara de les falles més enllà de la ciutat, cosa que també la gent de la ciutat hem de fer, d'anar als pobles i veure que hi ha altres maneres d'entendre les falles. I bueno, igual que parem al de falles, paren això, però hi ha gent que va continuar molt, inclús millor que el que jo feia. A més, ara, justament, mira, aprofita i recomana que estem en Instagram, que la gent seguisca l'Instagram de Lletres Falleres, instagram.com/lletresfalleres, i hi ha iniciatives molt, molt xules que han llançat fa poc en el motiu del Dia del Llibre. O sigui que, com vaig dir en el seu moment, llarga vida a Lletres Falleres perquè és un dels projectes més xulos que s'està fent a dia d'avui a nivell cultural en les comissions. Que entre la gent que està en Lletres Falleres hi ha que remarcar, parlant del meu poble, la Falla Portal de Valldigna, que també dona un premi. Teniu la presidenta, Gemma Altur. Home! Sí, Gemma Altur, una grande, sí. Molt guai. I vaig aprofitar, ara que anem a tallar ja, vaig aprofitar per a presumir del meu poble. Podem dir que Tavernes de la Valldigna és el poble que més qualitat en l'ús del valencià té i es demostra any rere any en els premis al llibret, que pràcticament totes les falles sempre s'emporten premi i sempre per lo alt. El Premi Portal de Valldigna, Falla Cambro, bueno, totes les falles. Totes. I volia presumir de l'ús del valencià que tenim a Tavernes. Hi ha que tirar, hi ha que agranar. Teniu ahí a Colero, que és un... Vamos, Colero és el number one dels premis de Lletres Falleres, ens endú tots. Anem a tindre que parar un dia, perquè ja no fa més que guanyar premis i premis. Ja està bé, Colero, ja, au, para ja. Colero té més medalles que Michael Phelps, tu. Pues, això? 200 anys, i vinga premi. Ja està bé, home, deixa't de més, deixa't de més guanyar. On està? A veure, espera un segon. Vinga, ai, que no ho trobo, José, per l'amor de Déu. Aira! Sonatines i sonats, és el meu faig.
Sonatines i sonats, en Papeleria Ferrando, en Amazon o en Bullent, ho podeu trobar per a comprar-lo. De José Colero. Sí, senyor. Tu el tens? Sí, ja el tinc, sí. Muy bien, m'alegre. Sonatines i sonats. Brutal. Molt guai. Bueno, anem a tallar i anem a començar, i vaig a tornar a iniciar el d'això i anem a començar per lo més dramàtic de tot, que sí, anem a tirar-nos el moño, a veuràs. Vinga. Vinga, ara parlem.